I prop de 600.000 persones, el doble que abans de la posada en marxa del dic de Son Blanc, empren cada any el vaixell per viatjar des de Menorca a Mallorca i Barcelona. El nou port exterior de Ciutadella ha batut durant el darrer any el seu rècord històric en 447.000 passatgers. L'activitat s'ha incrementat en un 21% també pel que fa al transport de cotxes i camions a l'interior de les bodegues d'aquests vaixells. De fet, el passatge s'ha duplicat en els 6 anys des que va entrar en funcionament el dic. Dos de cada tres usuaris, el 64%, viatgen amb Alcúdia i la resta amb Barcelona.